Avui és dia 2 de febrer, dia de la Candelera, un dia que aprofitem els valencians per tratar d'endevinar si l'hivern encara li queda molt o si està a punt d'acabar. De fet, el refrany diu que si la Candelera riu, l'hivern és viu. Si la Candelera plora, l'hivern és fora. Però hi ha una versió que em preocupa més, que diu que si la Candelera riu, arriba l'estiu. I això és més o menys el que anem a tindre aquestes pròximes hores i aquests pròxims dies. Temperatures molt per damunt dels habituals per a aquesta època de l'any. Temperatures que avui marcaran valors pràcticament del mes de maig, quan estem a dia 2 de febrer. Tot i que el dia ha començat amb temperatures més baixes. Han calmat el vent, només al nord de Castelló, a la tinença de Vifassà, hem tingut ratxes de vent que encara s'han apropat o han superat els 40 km per hora. A la resta, el cel ha quedat clar, la Candelera riu perquè està lluint el sol des de primera hora del matí. I tot i que les temperatures han quedat més curtes esta nit, al centre del dia s'aproparan els 25 graus a les comarques més centrals i fins i tot sobrepassaran els 22-23 graus a les comarques més interiors. Les temperatures més baixes ha gelat de nou a les zones del nord i en punts de l'interior. 4 graus per davall de zero a Sorita, també 4 graus negatius al sud de la plana d'Utiel-Requena, a Casas del Río, 2 graus per davall de zero a Ademús i 1 grau negatiu hem registrat de mínima a Jalance. A les capitals, temperatures entre 6 i 9 graus i les temperatures més altes en les zones de la plana alta o també del Baix Maestrat entre 10 i 13 graus de Vilafamés i també temperatures de 10, 11, 12 graus a Cullera, a Gandia i en punts de la Marina Baixa. Situació meteorològica marcada per la calma, per la estabilitat. Apenes veiem algunes boirines en punts de Galícia, a zones del nord de la península o núvols baixos a la zona de l'Estret. A la resta, el cel completament lliure de núvols des de primera hora del matí. I és que avui, tret d'aquest vent de mestral que es deixarà sentir al nord, tenim un dia de molta calma, de molta estabilitat, un dia assolellat. Apenes podrem veure alguns núvols decoratius, preferentment en punts de l'interior. I atenció, avui a les temperatures màximes, perquè s'enfilaran fins als 23, 24, 25 graus a les comarques més centrals, en punts de l'interior, i a la costa també farà caloreta, però no tanta, perquè a partir de migdia entrarà la brisa i refrescarà l'ambient. I atenció, perquè demà dijous, eixa massa d'aire càlida que avui tenim damunt va cap a la costa, empentada pels vents de ponent, que sense bufar massa fort es deixaran sentir des de primera hora del matí, fent pujar les temperatures, preferentment a la franja costanera i a les comarques més centrals de València. Temperatures que podrien quedar les més altes, entre els 25 i els 27 graus, un dia de moltíssima calor. Ara bé, sembla que a partir de divendres començarem a notar alguns canvis, no massa importants. Comencen a baixar les temperatures, encara que divendres encara tindrem temperatures molt altes, però l'ambient ja no serà tan calorós. I de cara al cap de setmana, el vent gira a llevant, aporta humitat, aporta núvols, deixarà el cel més ennuvolat, les temperatures baixaran de forma més decidida i fins i tot entre dissabte a última hora i diumenge podem tindre el cel més carregat de núvols a la franja costanera i fins i tot podem tindre algunes precipitacions que serien de caràcter molt dèbil.